Avui és notícia, senyor Amela, el tema del desallotjament de la plaça Catalunya, perquè portem tot el matí, i crec que la feina d'Espejo Público ha estat una bona feina. Notícia televisual. Bueno, jo he estat tot el matí mirant la tele, al·lucinat, tant a TV3 com a Antena 3, sobretot la Susana Griso ha volgut connectar tot el matí amb plaça Catalunya i he vist coses que no pensava que veuria per televisió. He vist en primer pla, en directe, a un policia donant cops de porra a gent que estava asseguda amb les mans aixecades. I la pregunta és, bueno, ¿la policía es tonta? La resposta és sí. Felip Puig és tonto? La resposta és sí. Perquè el que has de fer primer és trencar la càmera. Siguem cínics. Perquè si tu deixes que la càmera t'ho transmeti en directe, t'estàs enfonsant i t'estàs convertint en el líder del moviment, perquè a partir d'ara tota la gent ha tornat a la plaça, que ja quedaven 200. S'estava a punt d'esvair-se sol aquest moviment. I el Felip Puig el que ha fet és, vinga, doncs reflotar-ho. Com revifar això. Revifar-lo absolutament. Hi ha hagut un moment, realment, que la Susana Griso, que mira que és una noia tranquil·la, s'ha preocupat i s'ha enfadat perquè s'ha vist en directe com un policia apuntava amb el fusell de llançament de pilotes al càmera. Ha disparat i li ha passat la bola per la cuixa. De fet, tenim fins i tot el so d'aquest tret. Se saltan a la policía literalmente, emprenden la carrera y ahora la policía delante nuestro está empezando a cargar contra nuestro cámara. Ese ruido, también. cuidado. Vaya. ¿Qué ha pasado, Sergio? Sergio, ponte resguardo. Vaya mañana, yo. Tengo una policía a 1 metro y está descargando. Literalmente. Me acaban de tirar una botella a la cabeza a mí. Sí, per una banda, els manifestants estan enfadats i llencen ampolles a la reportera, cosa que està molt mal feta, i la policia és molt tonta i dispara en directe a un camarògraf que està transmitint en directe per tot Espanya. És a dir, molta tonteria a una cosa que ja estava pràcticament acabada per si mateixa. Crec que hi ha una convocatòria a les 19 hores a la plaça Catalunya. Torna a revifar tot, torna a començar una cosa que ja estava pràcticament acabada. I segurament, des d'un punt de vista televisiu, hauria pagat Intereconomia per ser la cadena protagonista d'aquesta escena. Intereconomia estava donant en directe també això. Jo, per resumir, el que volia dir és que jo mai havia vist una càrrega policial tan clara, tan en directe, tan en primer pla, perquè els periodistes estaven allà, ficats enmig. Inclús algun periodista ha rebut també algun cop. És a dir, aquests policies o estaven drogats, o estan condicionats, o són molt tontos. O no han mesurat bé. Però és de ser molt tonto, això. És a dir, directament saber que t'estan emetent en directe i actuar d'una manera totalment injustificada, violentíssima, contra gent que no fa res. I les imatges són molt explícites. Molt explícites. Has vist això que estem veient? Són descàrregues que fan en el coll, que quan t'apreten segons quina part del coll és com una mena de descàrrega elèctrica. Però el que fa més por és que els Mossos tenen la càmera davant dels nassos i no tenen cap mena de reparo en agafar la porra i golpejar la gent davant de les càmeres. Això és molt tonto, jo no ho entenc. I també serà mala sort, perquè efectivament això és mala sort, però el dia, tot just, que tots els mitjans de comunicació estan emetent en directe des de Londres, finalment acaben connectant amb la plaça Catalunya. Aquest matí el Jordi Basté, que estava a Londres, el pobret patint connectant a la plaça Catalunya. Això no és imputable a ningú, però Amela, mala pata. Fora i... Llei de Murphy, eh? Sí, llei de Murphy absolutament. Tothom emetent en directe, fardant. No, ho estem fent en directe des de Londres i la gran notícia la tenim a la plaça Catalunya. A casa teva i te'n vas a Londres. Y también tiene gracia que las grandes cadenas nacionales que están en Madrid, en la Puerta del Sol no pasa nada. No pasa res. Tienen que conectar con Cataluña. Pero bueno, ahí está la Griso, explicando las cosas bien. Sí, el que passa és que nosaltres ho hem dit un munt de vegades també amb el senyor Ricou. Alguna cosa s'ha de fer, perquè tot això també neix arran de la previsió del que pot passar si el Barça guanya el títol de la Champions. Aleshores, el Madrid ha guanyat la Copa del Rei amb milers i milers i milers de seguidors i no ha passat absolutament res. Aleshores, ja és casualitat que tot passi sempre a Barcelona. Sí, sí. Tenim un problema. Tenim un problema. Sí, senyor. Tenim un problema. Perquè encara no hem guanyat res i ja tenim problema. I ja hi lío, I encara no hem guanyat. No, i a sobre que estem fent, o sigui, estem convocant a la gent en una altra zona, que és l'Arc del Triomf, amb una pantalla gegant, ja veurem què passa. Estàs dispersant molt les protestes. De fet, ara ja hi ha una protesta a la Diagonal que estava tallada de gent arrel d'això. També hi ha un festival de música que es diu Primavera Sound amb milers de persones a l'altra punta de Barcelona. Hi ha moltes coses a la vegada aquest cap de setmana i pot haver-hi una moguda. Ara Broc y yo hemos de volver a Barcelona cuando acabe este juego. Y no sabemos por dónde volver. Fins fa una hora la Diagonal estava tallada. No, jo pensava que no arribava. El meu taxista era ves, baixa i deixa el cotxe parat. No, tal qual. Terrible. Yo he venido por la ronda litoral, me he perdido, pero bueno, he llegado. A mi em sap greu la imatge que estem donant arreu es que pasa eso otra, Angie. Es que ahora todo el mundo entero, todos los medios de comunicación del mundo entero están, naturalmente, escogiendo las imágenes en las que hay un manifestante sangrando y las porras de la policía. Entonces la imagen que damos es norteafricana al mundo entero, todo por la inconsciencia, perdona, hay que señalar,
hablar de Felip Puig, que es el que... Més de 10.000 persones demanant ja a internet la dimissió de Felip Puig. No me extraña, es que es muy tonto. Es que, vamos a ver, sí, es muy tonto porque no ha calibrado bien. ¿Qué quería? Demostrar que es muy valiente, que es muy hombre, que no es como era Saura, que era un incompetente. Pues acabarà estant a la misma altura. Saura que també ja va tenir problemes amb els Mossos, o sigui que ja va ser notícia negativa amb el tema dels Mossos, no és la primera vegada. O es que ha enviado a los más burros, a los Mossos más burros en primera fila. No sé, però el cas és que sempre que el Barça guanya algun títol hi ha problemes a Canaletes. I efectivament això neix també per intentar que no passi de mal, que passa sempre a Canaletes. Intentes arreglar-ho i encara fas més gran el problema. I encara ho espatlles més. Yo hubiera dejado la cosa como estaba y seguramente los propios manifestantes hubieran ido a los bares a ver el partido y hubieran dejado la plaza vacía, ya de por sí mismo. No, és que jo, aviam, mira, justament has donat el clau. Què hagués passat si aquesta gent, tu creus que es perd el partit? No, hubieran ido todos a los bares. Entonces llegas, lo limpias un poco y ya está. Durante el partido. No había que hacer nada. Pasas el mocho. Limpieza de 10 a 12. Tenemos los políticos muy tontos, muy tontos. Ya está, me quedo tranquilo. Estáis proponiendo un mocho express. Mocho express. Oye, son 90 minutos, una hora y media, no le media limpieza. Permanecerá cerrada por limpieza de 10 a 12. Eso si consigues que algún limpiador quiera limpiar en vez de ir a ver el partido, pero pagas el doble. Pero bueno, pagas el doble, una prima extra. Igual lo han hecho ahora porque evidentemente la policía también estará. Claro, querían ver el partido. Claro. Parlem de seguida del Barça, perquè tenim imatges de l'expedició del Barça, dels seguidors, però em quedo de moment amb aquest titular, senyor Broc, Òscar. Lògicament, si hi ha una possibilitat que el Barça sigui campió, sempre apareixerà la figura d'aquell que intentarà espatllar la festa. Sempre hi ha algú. Que sempre és Johan Cruyff. No m'estranyaria que Guardiola se fuese del Barça. Un dia perfecte per dir. Perfecte. O sigui, si hi ha un dia adient per dir no m'estranyaria que Guardiola se fuera del Barça, és avui. I després diu, i el entrenador ideal seria Van Basten. Què dius? Per favor, però aviam una cosa. Però ¿dónde está este no tenim suficients problemes a Catalunya. Este hombre podría aparecer en Los Quién. Claro, es que sí. Jo em pregunto si el que li ha escrit l'article anava borratxo ahir la nit i el va escriure sota l'efecte de l'alcohol perquè no s'entén. Mira, otro tonto muy tonto, Cruyff. O a lo mejor lo que le gusta es liarla, fastidiar, molestar, bueno... Sí, però ara no cal, o sigui, que ens deixi que estem disfrutant d'una cosa que és molt difícil d'aconseguir, que sembla molt fàcil, però és molt difícil, i que aquest senyor sempre ve a posar la guinda i que no volem més les seves guindes, que deixi aquest Barça treballar, que ho està fent molt bé i aviam se retira ja. Seguirá molestando, porque a él lo que le disgusta es verte contenta, Angie. Sí, a él lo que le disgusta es ver a los seguidores del Barça contentos. Jo no dic contentos. que no hi hagi una possibilitat que algun dia marxi Guardiola. Però tu creus que ara toca? Dir-ho ara, el dia abans de la final, i després apostar per Van Basten... És més, quan de fet, aquest senyor... No sé ni on és. Jo no ho sé. O sigui, que ens deixi gaudir que a tots, o sigui, el d'entrenador i els jugadors, avui per avui, Doncs són espera, una perquè pinya. el Pop ha dit que el Barça perd. Que no afecte el vaticinio del pulpo Iker. Augura que el Manchester ganará, pero viendo su éxito anterior, ya pronosticó que el Madrid se clasificaba para la final. Será todo lo contrario. En el acuario de Benalmádena se lo toman con guasa. El chico parece que esto del Barça como que no, hace honor a su nombre, ¿no? Iker no és Pol. Iker no és Pol, Iker és un vident d'aquests de pacotilla. I tu creus que el Pop és Iker? Perquè juraria que el Pop el canvien cada dia. És que jo diria que Iker ha acabat alguna mena de bar, d'etapa, de pupa fera. Jo vull saber si aquest és la màxima autoritat en l'ocultisme. La màxima autoritat és aquest Pop. en I que han pulpisme. tornat a fer el mateix cada altre cop, posar-li la sardina que volen que surti més a dalt. O sigui, això és trampa. El Barça siempre va abajo. Sembla que és un Pop amaestrado i el tenen i ja sap on ha d'anar. És a dir, està entrenat. Parlant de Pops i d'evidents i de Cruyff, cal recordar que també Cruyff va pronosticar que aquest any seria molt difícil i que hi hauria una gran convulsió i que això passaria factura i que el Barça difícilment guanyaria títols per la divisió. Mira, però és que estem parlant per la divisió amb el tema de la porta. També és la màxima autoritat, no, aquest senyor? No, però és el mateix tipus Aida Romero i Cruyff. És el mateix personatge que va dir que Messi se n'havia d'anar del Barça, per exemple. És a dir, que no li hem de fer gaire cas a aquest senyor. O sea, Doncs mira. No, es que me sorprende que no pasen factura estas cosas. O sea, que los comentaristas de fútbol pueden decir lo que quieran porque sale gratis. Nadie les passa factura. No, És que perquè això és saps què veritat, passa? Pamela, això és veritat. Sí, perquè aquest senyor compta que tenim poca memòria. Llavors el senyor va jugant i va deixant anar Però les aquí lo diremos, aquí lo diremos. No, és que el dia de l'assemblea, l'endemà, dilluns, al periódico, va escriure Johan Cruyff. Este año, el Barça lo va tener casi imposible porque... No ens enganyem, a Johan Cruyff li encanta ser protagonista i li agrada ser el centre d'atenció també, i per això escriu aquesta mena d'articles. Doncs a mi em sembla que dient això el que li agradaria és que el Barça anés molt malament per al senyor sortir i dir, ja us ho deia jo... Se nota. Sí, és això, vol donar-se aquesta importància i ja us ho vaig dir, Parlem del Barça de seguida, però abans, Patricia Montero a Can Hormiguero. Tú en tu papel estás bien. Malena Alterio ha dicho que te pasas el día en bragas. ¿Perdona? ¡Malena!
también es un deporte nacional. No hagáis esa cara. Es un deporte nacional de las chicas. O sea, El que está en bragas. Ir en bragas por la casa es como una especie de necesidad que tenéis siempre que tenéis pareja para que él vaya cerrando todas las persianas. No, en verdad yo voy más desnuda que en bragas. Ah. Perdón que... En mi casa, en mi casa. Ella va en su casa. En mi casa. ¿Desnuda o en bragas? Eco. Perdona, o sigui, vaig amb un Limítese a pijama... responder. Vaig amb un pijama... Pijama. Home, jo vaig en pijama també, però... Pijama. Perdona, estem parlant de nosaltres. Claro, Jo pensava que era si estan qüestionant el que deia aquesta senyora. Pablo Motos diu, todas las mujeres van o desnudas o en bragas. Van en bragas por la casa. Se imponen encuestas. No. Jo vaig amb un pijama de Pijama. collada. Pijama i a part dels cutres, perquè van anar còmodes. En plan Shakira, aquello tan desagradable. Home, no tan cutre com Shakira. Jo con una bata de guatiner. Bata de guatiner, con Carmen de Mairena. Sort que la meva dona està mentint, perquè estaríem divorciats. Y Rebeca también, que yo lo sé. En bragas, ¿no? Sí, claro. Perdona, Yo voy en calzoncillos o en pelotas. Perdona, es que es como mejor si está en casa. Que es verdad. En pelotas no, que vas dejando pelos Lo por millor todas és el partes. ¿Pelos? Perdona. Lo mejor es el batín de seda rollo Hugh Hefner, el de Playboy. Eso sí que es cómodo. Oye, con tus perdona, refritas, aquí hay eso es alguien lo que no se mejor. depila. No, a veure. ¿No te depilas? No, ja, moment. Dice que va dejando pelos. Pon orden A aquí. veure. ¿Qué vol dir que no te depiles? Espera, que está hablando algo de pelos, a veure, espera. un moment, jo vaig depilada, però sempre queda una miqueta i allò pot caure. O sigui, Tu vas depilada, sempre queda una miqueta i aquesta miqueta la perds. no, pot caure algun pèl et trobes. Perdona, No después pot de lo ser. de la bata Pero de vamos a ver. caracol de ayer que soltó, Tots Jo- porten els ous depilats, perdoneu-me, Yo quiero, tots yo porten quiero, els ous no, yo depilats. quiero intervenir. No. Yo, uno, no llevo los huevos depilados. Dos, Claro que no. dos, ¿qué importa que caigan unos pelillos? No, ¿A qué hombre, importancia tiene un pelo No de se más llevan en pelo? depilados, pero no caen porque están fijos. Mira, Es perdona, sujeto. perdona. Claro, eso es con la edad. Los Cuanto más edad pelos buenos tienes, están por el maduran baño antes y siempre. caen para abajo. Oye, pero perdona, Ya tenemos una edad de todo. Los pelos de los huevos no se caen, hombre. Claro que no. Que no se pero caen. perdona, a ver, si su marido le pierde el pelo, Tienes un problemilla. Jo he anat a alguna casa i que m'he trobat algun pèl per allà al sofà i pensar, al- m'han al despullat. sofà? Sí. O sea, tú vas por las casas mirando los zapatos, los pelos de los huevos. Es que claro, No me queda lo puedo muy creer. Momento, perquè estamos asistiendo a una sessió de CSI. O sigui, ella reconeix que va per les cases examinant, veient, analitzant si veu algun per cabell. cert, crec que la darrera casa que ha anat és a casa de Rebecota. Perdona, ¿Tu chico pierde pelo? jo he vist algun cabell als Sí, hombre. lavabos per al sofà. Hombre, tú vas al sofá de la FA y dices, mira qué gato más bonito. Y dice, no, que me acabo de depilar. Espera una cosa, si algun dia et convido a casa, passaré l'aspiradora pel sofà, no sigui que estiguis mirant a veure si... Si no et depiles els ous i en algun moment te'ls rasques, que ho feu, cau un pèl segur. Pero se rasca. Fa, pero al rascar te queda en la mano y haces esto. momento. Oye, no me cambio de familia. Porque me estoy imaginando a tu marido rascándose en el sofá. Si el sofá es de y nudo parece grueso, pulpillo. si el sofá es de nudo grueso y tú te restregas mucho los huevos, quizá algún pelo quede pillado. No te digo que no. ¿Qué tipo de persona se restriega los testículos con el sofá? Yo creo que nadie. En principio es imposible. Són les 3 de la tarda i hem posat un tall només de Teletornida. Anem molt malament. Estem parlant de sofàs i testicles. No m'he imaginat alguna plegant sobre el sofà masculí. Oye, perdona, yo me veo a toda la gente ahora en sus casas mirando al sofá. Sí, y lijándose los huevos. ¿Cuántos cojines no estarán rellenos de pelo? És que a mi, un moment, a mi em perdonaràs, però dels ous no cau de dalt. No, a veure, perdona. Ese es otro debate. Sí que cauen dels Ese es ous. otro debate. A mi se'n cauen. Clar, al teu sofà hi ha un Al pèl final le vas a segur. dar No, la el meu sofà està molt net, però a mi se'n cauen. Hem de saber si li cauen o no a María la Piedra. Así que, Kiko, esto va para ti. Oye, pero eso es un homenaje. Preparado que ha traído el cambio. Es cierto, es María cierto. está encantada. María. Kiko, tú no has visto lo que igual en tu vida, ¿eh? Kiko, aprovecha. Kiko, por Dios. Sort que hi ha una mica de censura encara aquí a l'Arocitis. Porque esa cosa difuminada de los pechos la pones tú, ¿no? Sí. Porque yo anoche lo vi los pechos. vieron, que se por vieron. cierto son muy bonitos, nada que objetar a esos No, pechos. los pechos son muy bonitos, Entonces, ¿por pero qué me los tapas? a ahora? esta hora, vamos a ver, a esta hora hay mucho niño viendo la tele. No, a esta hora los niños han visto 1000 crímenes ya y nadie ha dicho nada. Hemos Entonces, unos pechos censurado- bonitos, ¿por qué los censuras? Hemos censurado porque realización quería poner 2 fotos de la porta. Bueno, Dos fotos de la porta. Y si no hay niños, está Ramón Font.
Está Ramon Font mirando, claro, eso es más peligroso. Però sí que és veritat que va estar la seva bona mitja hora directament en pilotes i el més fort és que Quico s'aixecava i de tant en quant li tocava els pits com si fos un bufet lliure, és a dir, s'aixecava i tocava. Es va passar mig programa la senyora asseguda amb els pits en l'aire. I tocant-li, tocant-li. No, pero luego se desplazaron, deambularon por el plató, Quico detrás, abrazando los pechos de María la Piedra. Bueno. També t'haig de dir que Maria la Piedra té molt clar el sentit de l'espectacle i que hi col·labora molt, molt. I que ella és conscient també de l'espai allà on va. Home, ella sabia que quedarien pilotes perquè portava el típic vestit que Quico sempre treu d'un cop. I a més, perquè les dones us puc dir que no portem la petaca al tanga. Claro, exactament. De la mateixa manera que ella va gairebé nua, segons ens van dir ahir a Resistiré, Quico ho fa amb mitjons. Que cómo es Quico como amante, porque es majísimo. Sí, es súper buen tío y en la cama la verdad que también es súper gracioso. ¿Demuestra la sangre de torero o no demuestra la sangre de torero? Que era muy gracioso que cuando hacíamos el amor no se quitaba ni la camiseta ni los calcetines. Això és fatal, O sigui, fer l'amor, prendre el sexe amb samarreta i mitjons és terrible. Estem parlant de Quico Hernández? No, de Quico Rivera. Que yo me lo imagino. Sí, Quico Rivera, vale. Porque claro, tiene esa barriga, ese barrigón, entonces, bueno, la camiseta creo que a él le favorece. Yo creo que hace bien en dejarse la camiseta e incluso los calcetines por la gota. Los calcetines, la gota, claro. Perdona, los calcetines ya te digo que esto ya no pasa. No estoy de acuerdo. Los calcetines, oye, mira, que a María la Piedra le ha encantado, le ha hecho mucha gracia. La camiseta seguro que és Imperio i una camiseta Imperio con calcetines negros queda Perdona, fatal. És molt Miguel Alcántara de Cuéntame. I només amb la pitxilla al descobert, és que tu veus el look samarreta. ¿Es lo que tiene que estar al descubierto? No, la samarreta és pel suor, perquè si no et rebregues amb el líquid i llavors absorbeix el suor. Ahir va ser el gran protagonista, Quico, de Supervivientes. Primer va rebre la trucada del seu germà Fran. Quico. Hola. ¿Qué haces, churro? Hombre, mi hermano. ¿Qué haces, churra? ¿Cómo estás? ¿Cómo está, campeón? Que me da muchísima alegría que me llames y que me apoyes en estos momentos, claro que sí. Pero si estamos aquí todos... Guillo, que empieza la isla, nos llamamos, y la televisión, Cayetana está, tu sobrina está como loca contigo. Dale un besito a mi sobrina, que la quiero muchísimo, dile. Tenemos aquí un club de fans, muchísimo. y yo a ti, chulo, que lo estás bordando, tío, que no se puede tener más arte, bordarla más que tú. Que si te vienes para acá, bordado, y que si te quedas, pues ahí estaremos apoyándote desde aquí, chulo. Gracias, hermano, te quiero. Que te queremos mucho, tío. Cuando dice no se puede tener más arte, ¿a qué se refiere? Perquè el paper que està fent Quico a la illa tampoc no és molt artístic. No, no menja. Està prenent unes pastilles que diu que li produeixen son. Ja sé per què és, perquè canta com la Pantoja. Deu ser l'únic que té. No, pero fue un gran homenaje familiar anoche a Quico Rivera, porque primero entró el hermano y luego entró la madre. Gran inversió el que ha fet Telecinco, que recordem que fa uns anys aquesta senyora havia demanat ficar denúncies a Telecinco. Ara, no només això, sinó que Jorge Javier Vázquez, que presentava el Tomate, que a més tenien una guerra a mort, el que ha fet Isabel Pantoja és parlar amb Jorge Javier. No, fue espectacular. Fue espectacular porque inteligentísimo, astuto, listísimo, JJ Vázquez le dice a Rivera, ahora lo que estaría bien es que tu madre te dijera qué tienes que hacer. Y él dice, mamá, llama. Y dice Jorge Javier, alguien a lo mejor se enfada, pero me gustaría que llamara Isabel Pantoja. Y llamó. Y llamó. Y llamó. Vayamos las imágenes. Por favor, Isabel, me encantaría que hablaras con tu hijo y le dijeras que se quedara hasta el lunes. No sé yo qué querrá mi madre, pero bueno, como madre. Pero venga, mamá, llama. Vaya aprieto que me estáis poniendo. Dime, te escucho. Que quiere hablar con Quico. Que quiere hablar con Quico. Mama llama. Segons les informacions bones de Laura Fa, això no estava previst. No estava previst que entrés Isabel Pantoja. Jo crec que forma part del caràcter d'ella, també que veu entrar Fran i diu jo també vull la meva quota de protagonisme, i s'ho fan venir molt bé. Però no estava gens previst que entrés Isabel Pantoja. Pensa que Quico Rivera per cada setmana de concurs cobra 36.000 euros. 36.000 euros. Però com deia l'Angi, fa uns anys hi havia un tema directament amb Basile. O sigui, era una qüestió d'estat. Avui aquesta senyora truca a un espai de Telecinco, conduït també per JJ i de franc. O sigui, és la gran inversió haver fitxat el fill. I a més, amb un cost zero aconsegueixen un pic d'audiència del 40% quan ella apareix. És a dir, gratis. És increïble. Després diran que no, però estem parlant d'un 40%. Jo no sé si és un bon programa o no és un bon programa, però de 100 persones, 40 estaven veient o escoltant la Pantoja
parlant amb el seu fill. Jo no crec que sigui tan de gratis, O sigui, ella no cobrarà res, però Quico marxava i deixava de guanyar els 36.000 euros de cada setmana. Surt a compte, Clar, és que li surt molt a compte que es quedi. Escoltem aquest moment estel·lar del 40%. Quiero decirte que estoy muy orgullosa de tener el hijo que tengo tan maravilloso, que todo el mundo te quiere por lo buena persona que eres, que quizás no hayas podido demostrar lo buen superviviente que serías si no tuvieras ese problema, porque sé cómo te duele mi vida, yo sé cómo tú soñabas con estar en este lugar. Sí te digo también, Francisco, espera hasta que te lo diga el médico, hasta que tú ya no puedas, que está todo el mundo contigo. Yo no quiero que ganes, yo lo que quiero es que, como tú elegiste, yo no te dejaba ir, tú me dijiste, sí mamá, para mí va a ser bueno, sé que va a ser bueno, y yo lo que quiero es que tú estés bien ante todo. Qui ens anava a dir que anys més tard la rentada d'imatge que ha tingut ara Isabel Pantoja, perquè recordem que aquesta senyora ha pujat punts arran que el fill ha entrat a ella. És que el fill està fent una molt bona feina per la mare. Sí, senyor, la rentada d'imatge seria a Telecinco. No, el hijo que cae bien, porque la verdad es que cae bien y genera simpatía, va a limpiar la imagen de su madre, con lo cual su madre se va a encontrar con que el hijo este que tenía le va a salir muy bien. Que parecía un trastorno. Le va a salir muy bien. Súper majo, la madre tiene que ser buena tía. Y el broche de oro es que la Pantoja salga por detrás, como la madre de Aida Nízar, a abrazar al niño en la isla. Però una cosa, aquesta conversa mare-fill, quan hauria pagat un programa del Cor? Per no ho sé, en directe, és que val molta pasta. El cas és que Quico renunciava a la illa abans de la trucada de la seva mare. Lamentablemente no estoy dispuesto a jugar más con mi salud, ya he jugado bastante en España. He sido una persona que no ha sabido cuidarse. Puede ser que me lo haya pasado excesivamente bien. Y a partir de ahora pues tendré que llevar una nueva vida, una vida más sana, y por eso tomo la decisión de irme. Los dolores son muy fuertes y la verdad es que no estoy dispuesto a pasar por eso. Sé que vengo de una raza de toreros, sé que mi madre me demuestra que tengo que ser fuerte, pero ante esta enfermedad yo no puedo hacer nada y lo único que tengo que hacer es cuidarme a partir de ahora, y aquí no puedo cuidarme bien. Jo també et dic que no em crec en absolut les paraules de Quico. Estic convençut que estava tot milimètricament estudiat i que Quico, que és conscient de com funciona un espai televisiu, ajorna la seva decisió final sabent que li està fent un gran favor a Sálvame. Ai, a Sálvame. A Supervivientes. No, a més, ell ja prepara aquesta situació la setmana passada fent veure que no bevia aigua i que la gota li molestava molt. És a dir, és tot un guió que més o menys es va complint a mesura que avança el programa i ell se'n va. Però de fet aquest senyor el que li ha promès a la mare és que estarà fins aquest dilluns. El que passa que la mare no li va, li diu no, lunes no. Però fixeu-vos si el cas és poc greu, que la mare textualment diu Quico, mi vida, no abandones a la ligera. O sigui, si una mare realment sap que el seu fill està patint de debò una malaltia, el que no li diu és no abandones a la ligera. És, oye, déjalo todo y vente en 3 minutos. Punto y pelota. I en algun moment de la conversa diu, i si tengo que ir hasta allí, jo vaig pensar, ai, mare, quan aconsegueixis que se'n vagi a Honduras la Pantoja. A més, recordem que a Paquirrín li donen entrepans, és a dir, té un tracte preferencial. Amb l'excusa dels medicaments el tio es posa morat entrepans. I ell mateix diu que ja es troba bé. És més, diu, bueno, si puedo estar 3 días comiendo ja li va bé, també. Sí, el que passa és que ara hi ha una guerra brutal, perquè el senyor Hostos fill parla amb el senyor Hostos pare i li diu que pel cognom Hostos, de torero, que es quedi a la illa. El senyor diu que no, que abandona. Però quan Isabel Pantoja parla amb el seu fill, li diu, oye, que tienes raza torera i tal, i el noi diu, sí, por mi familia me voy a quedar. El que no ha aconseguit l'altre, ja veuràs quan arribi. ¿Por qué se queda? ¿Y por qué? Porque soy Pantoja y porque soy Rivera. Tengo fuerza. Sí. Tú me has enseñado a combatir con las adversidades. Sí. Ahora mismo no me duele. Pero no me duele porque he tenido un tratamiento que como tú me habrás seguido, he tenido que comer un sándwich, he tenido que tomar 3 Voltaren diarios, que son unas pastillas muy fuertes. Pero soy Pantoja y soy Rivera y el público me ha apoyado y me voy a quedar hasta el lunes. La madre lo que quiere es que se quede mucho más del lunes, porque piensa, este me vuelve aquí otra vez a beber, a borracharse, se de juerga. Cuando dice el me he cuidado poco, cuando se ríe. Hi ha un moment donat ell diu que els metges, quan li fan la revisió, li diuen, noi,
cuida't perquè estàs fet una merda, i ell s'acollona una mica. Yo creo que la madre piensa, ahí en esa isla le van a hacer una cura de desintoxicación y vuelve bien. Ara, opinió personal. Primer, que el senyor Rivera controla molt bé el tempo de la tele, perquè ajorna fins al final la decisió. Segon, que la mare està convençuda que el seu fill està bé perquè si no, no diu que es quedi. No hi ha cap mare que vulgui que el fill es quedi i està malament. Tercer, que els metges no han certificat en cap moment que aquest senyor hagi de tornar. De la mateixa manera que no demanen l'opinió de ningú quan diuen ta mare ha de tornar a Espanya, aquí no hi ha cap metge que digui que aquest senyor ha de tornar. Al revés, aquí li diuen, li diuen a Paquirrin, tu què vols fer, continuar o quedar-te? I després, com deia l'altre dia, és la primera vegada que deixen directament en mans del concursant la decisió de tornar o no, que és el que jo vaig dir l'altre dia. Aquest noi tornarà quan ell vulgui. Sí, senyor. I que serà el guanyador, si tot va bé, en principi hauria de ser el guanyador d'aquests supervivientes. O no, perquè segurament trobarà a faltar moltes coses. Sí, però entre cometes. Diem si es quedés fins al final guanyaria. Pero yo creo que le van a sacar a la madre cada vez que quiera volverse y se va a quedar. Porque la madre lo que quiere es que se quede. Però és que jo crec que la mare veu que ell, realment el problema que té és el que dius tu, que troba a faltar certes coses, no que té un problema de gota. I la mare diu, queda't millor a l'illa... Jo parlo de manera genèrica, però sí que és cert que hi ha gent que... O sigui, per mi és un exemple de supervivència, el de Rosa Benito. Amb l'edat que té, ha demostrat que aquesta senyora és forta. I no s'ha queixat en cap no s'ha queixat de res. I que hi ha gent jove que demostra que no ha fotut res a la seva vida. Como Jacobo este, ¿no? Jacobo, el padre, yo creo que se lo está llevando los demonios. El pare està de color groc. És a dir, és un home de color groc, a mi em fa por. Hijo, quédate, hijo, quédate. No. La intervenció del pare Hostos va ser un altre moment antològic. Quiero que tú seas el Jacobo que te ha parido tu madre y que yo te he criado con ella. Una. Dos, demuestra que eres un gusto. A mí me daría una gran satisfacción que le doblaras el mundo a todos esos bocazas que se permiten el lujo de hablar de una persona que no conoce, una persona sana, limpia, comprende, con una educación exquisita. La gente que me conoce me quiere. Demuestra que eres un Hostos. Pues los Hostos no estan per a demostrar nada perquè va ser expulsat. Va ser expulsat perquè ell, a més, li va dir al seu pare que no estava per la labor de quedar-se. De hecho, hubo un momento en el que JJ forzó una votación para ver si conseguía que se quedara. Y se acojonó. Cuando llegue a casa le dirán, tú eres un mierda seca. No, però això demostra que hi ha molta gent jove que no està acostumada a treballar ni a patir. Víctor, la vida còmoda, la vida fàcil, la vida muelle, la PlayStation... Sobretot perquè les dificultats són exactament igual per tots. I gent com Toni Genil, que tampoc no és Schwarzenegger, o gent com Rosa Benito, ho està suportant amb relativa facilitat. Però al revés, o sigui, hi ha gent que surt amb un estat de força, com aquest noi. Aquest noi, per exemple, és un esportista. Llavors, no és el mateix per un esportista aguantar la illa que una Rosa Benito. Está molt en forma. Yo crec que Jacobo s'ha enterat del caché de algún otro compañero i ha dit, mira, estic fent el primo aquí i me'n vaig cap a casa. Perquè un guanya 36.000, però hi ha alguns que van per 3 pessetes. Yo lo que creo es que es una cuestión espiritual, ¿no? Los que hemos vivido la posguerra, como Alfonso y yo... Claro. Esto lo resistimos. Y que Toni Genil es un friki, pero es un vividor, o sea, se ha buscado la vida como ha podido y aquí pues no lo va... Jo ho he preguntat i he dit, Jacobo Hostos és tan mimat i tan capritxós, així em diuen, és tal qual. Jo crec que sí. És així. O sigui, que és així de mimat. És així. I aquí protesta bàsicament Sonia Monroy, que no entén els privilegis de Kiko Rivera. Creo que hay mucha falsedad, que le bailan todos el agua a Kiko Rivera y hay un peloteo impresionante. Lo justo es expulsarlo del reality. Me parece súper injusto que este reality se llama Supervivientes, no Supervividores. Ya lo que le faltaba es que a este chico le trayeran la comida. És molt bona la definició. La frase és bona. Supervividores. Té tota la raó, perquè primer, això de la gota és un cuento xino, ja està claríssim que aquest tio no té res, perquè mira el que content està quan li donen l'entrepà i se'l menja tan feliç. I sobretot, Òscar, perquè un metge no es pot arriscar. Si un metge sap que hi ha un problema de debò, certificat ràpid i cap a Espanya. I més amb un personatge tan famós com aquest, és impossible. I Sonia Monroy s'ho està currant moltíssim, és una de les millors concursants i jo entenc que estigui emprenyada. És així, és injust. Sí, però a lo mejor al quejarse se perjudica també. Sí, segurament. Segurament perquè, com deia el senyor Amela, avui és un ídol, Paquirrin. I no saps per què, però és un personatge que cau bé. Que cau bé. Tothom està veient que està fotent uns entrepans quilomètrics, però tot i això, ahir tots esperàvem que reconsiderés la seva postura i que es quedés. Però també és una manera de l'organització de donar-li polèmica al concurs, perquè podrien haver donat menjar dissimuladament com han fet en altres edicions, i ho donen a la cara, que ho vegin, perquè així creen una mica de polèmica a la illa. En el moment que Paquirrin decideix quedar-se, o sigui, tot el plató en pes, van haver-hi uns crits d'alegria increïbles. El que passa que es queda fins dilluns, semblava que
quedava tot el concurs, però dilluns aquest tio se'n va. Dilluns, però no és segur que marxi. Però voleu dir que aquest tio no s'anirà. El lunes le sacarán a su madre otra vez. Hombre, es que como no vaya en Germain ya con Paquirri directamente, ya no quedan las cartas. No, es que la mare le diu, y quiero que te quedes no hasta el lunes. Exacto. Dice, mientras los médicos no te echen, tú quédate ahí, le dice la madre. Però ja estima bé el tema del dilluns, perquè dilluns ja hauria la gala, aquesta que fan amb Cristian Gálvez. Per tant, més nova polèmica per Però no descartis que viatgi com María Ángeles, la mare també, amb pastera. Te quiero, mamá, Te quiero más que a mi propia vida. Me iría a Honduras aunque fuera en patera para darte un beso. Bueno, si te va a traerme el pollo a la pantoja. Aquesta imatge és impagable. Remando. La imatge d'Isabel Pantoja en pastera, arribant a Honduras, callo cochino. És un comentari bastant colmenero, si m'ho permeteu. És a dir, és una broma colmenero. Per una bona pasta la Pantoja se n'hi va, Jo no ho descarto, mira què et dic, perquè està en un mal moment econòmic, la Pantoja fa molts pocs concerts i no té ni un duro. Jo no ho descarto per una bona pastarada que vagi. I a més, perquè a ell el que li molesta és parlar de l'operació Malaya, però aquí no parlaria, només estaria... Aquí l'operació Callo Cochino. Però el meu ídol segueix en forma, tot i que és un mal educat. Toni Genil. Sí, Toni Genil. Métetelo en el coño, guarra. El coco. No, yo también tengo coco porque el otro día lo repartí. Qué mala compañera eres. Qué vengativa eres en la comida. Eso no lo hace nadie en una fraude, nada más que tú. Es cochina, guarra, gilipollas, mala persona, hija de su madre, es de todo. Le voy a hacer la cruz, Mira, aquí está ella, ¿la ves? ¿La ves aquí? ¿La ves aquí? Hija de puta. No insultes. Mala. Ahí está, ¡hala! Que te ahogo, lo guarda. La organización decide sancionar duramente a Toni Genil. No m'estranya. A més, el senyor diu, però si lo que estava haciendo era un muñeco. A veure, ja vam dir que havia embogit, però ara ja és un psicòpata perillós perquè fins i tot agradeix a Tamara Gorro. Jo crec que és mínim 5 partits, no? Recordem que va fer un comentari masclista que ja era motiu de semiexpulsió i l'agressió també és motiu. Ha tingut 2 pilotes de partits que ja ha salvat. És com Pepe del Real Madrid, però en la isla. Sí. Aviam, aquest senyor l'han separat ara i l'han posat entre 4 cordes i com una mena de gàbia. El seu hàbitat és com una gàbia. Com una mena de gàbia i serà Tamara la que hagi de fer el que aquest senyor vulgui. O sigui, fins i tot acompanyar-lo a defecar. Serà com el seu esclau. Sí. No, al revés. Ella serà l'esclava d'ell. D'ell. I recordem, a sobre. Recordem que en contractes guarden algunes clàusules per si tenen algun problema fota fora concursants i una de les clàusules està prohibit insultar. I no l'expulsen, vull dir que... Però per molt menys han expulsat gent de realities. Imagina't. Per molt menys. És que, a més, aquí hi ha una semiagressió, és a dir, hi ha un moment en què li agafa el braç i li dona un cop a Tamara Gorro. És una agressió, això. Recordem l'expulsió de Chiqui Martí. Per exemple. Sí, exactament. Disney, al costat d'això. Em sembla que a Indira la van expulsar per tirar un got d'aigua. Sí. Y además va con los pantalones cagados, este tío. Todo el día. Expulsión directa. Amb el regalet sempre a punt. Desplázate al centro del callo, por favor. Vale. Corriendo, Toni, por favor. Corriendo, Toni, corriendo. No puedo, Yo no soy deportista, yo soy cantante. Toni, ¿te has hecho caca otra vez? Ahí va estar molt bé. Jota fent conya amb Toni Genil. JJ, de amb la verdad seva que... alçada. Però és que amb tots, és que els comentaris de JJ són cada cop més àcids i tenen cada cop més mala llet, és a dir, va més aquest tio. Yo para mí el 50% de esta edición son los comentarios de JJ. Bueno, sobretot perquè se'n riu de Toni Genil com si ell fos Gasol. Tamara Gorro y Toni Genil, por favor, ¿os podéis poner de pie? Sí, claro. Me gustaría... No, vamos a ver, al público le tengo que decir que Toni ya se ha puesto de pie. Lo que allí os puede parecer un mundo, aquí de verdad que al final son lo que estamos viendo, discusiones de patio de colegio, y no lo digo por la estatura de Toni. ¡Tamara! ¡Cuida de Toni Genil, a ver si crece un poquito! ¡Échale al piste que mañana canta! Échale al piste. Que mañana canta. Que mañana canta. No, es muy divertido. Però van demostrar tots una incultura... Ah, sí. Alucinant. Lo de los tests culturales, bueno, hubo una pregunta en concreto que era, ¿gira la Tierra en torno al Sol o el Sol en torno a la Tierra?
que me pareció alucinante la cara de pánico que se les puso diciendo, la vamos a cagar, no sabemos la respuesta. Según la majoria vivimos en un universo diferente al que pensábamos. No, i la que ho va dir bé, al veure que els altres deien una altra cosa, va dubtar. O sigui, dius, a veure, no pot Però és que ser. a part ja no era ni de cultura general, era d'Honduras, del mar en el que es trobaven. O sigui que si tens una mica d'interès cap a on vas, tu mires en un atlas. A mí me gustan mucho estos test culturales porque colocan las cosas en su sitio. Nos recuerda Sálvame. Es como el Sálvame. Doncs aquí teniu el test cultural. ¿En qué mar estáis? Rápidamente hay que contestar, ¿eh? Océano ATL. Vuelta, vuelta, Tony, la pizarra. Profesor Vázquez. ¿Podemos mandarlos a la hoguera? ¿La Tierra gira alrededor del Sol o es el Sol el que gira alrededor de la Tierra? Si os es más sencillo, poned A o B. A ver... Sol, B... ¿Y la otra qué dice? La Tierra, ¿no? ¿Cuántos continentes tiene la Tierra? Hay personas que dicen 5 y otros dicen 7. No podéis hablar, os quito el premio. Que no, que no. Os habéis saltado las reglas otra vez. Os tengo que decir algo, anónimos. Nunca la incultura había tenido tanto premio. Destapad la caja 6. Profiteroles. Sí, sí. És que els anònims es van posar morats, perquè, clar, tot el menjar anava per ells. Lo bueno de Tatiana es así, para ver dónde está el sol. Si en la Tierra, pues mira para arriba a ver si da vueltas el sol, ¿no? Digo yo. Pero es muy chulo que Telecinco se cachondee de la gente que le da de comer, ¿no? Porque está cachondeándose de Hombre, sus viven de estrellas, ellos, ¿no? Viven de ellos. Y en Sálvame lo mismo, hacen el Chiqui Test, ¿no? Que sale Chiqui y le hace una pregunta cultural a Kiko. Y Kiko le dice, a mí tú no me vas a examinar. Y se pelean porque tienen miedo de quedar en ridículo. Pero esto es muy bonito, porque nos ponen en su sitio. ¿Y te quedó claro quién gira alrededor de...? Yo creo que según Copérnico o según Galileo. Vamos a ver, esto hay que analizarlo, ¿eh? Depende Yo de creo que la Tierra gira alrededor de Sabía que Paquirrín. estábamos en el Pacífico, Ah, pero eso sí, no en el Caribe. no en el Caribe. Y sabía que estábamos en el Océano Pacífico. Lo que no sabía es que era el mar Caribe. Tony, Dime, Jorge. ¿quién escribió el Lazarillo de Tormes? Pues Lazarillo de Tormes lo escribió un escritor español muy famoso que no me acuerdo cómo se llama. Anónimo, se llama Anónimo. ¿Ves? Pues ya está. Lo he dicho. No sé cómo se llamaba, pero era anónimo. He acertado. He acertado. No me acordaba porque era anónimo. Tiene razón, porque Hay un momento en que se pregunta, ¿estamos en el mismo mes que en España? Porque los tiburones están en las aguas frías por el Caribe y esto es el Océano Pacífico. Estamos lo mismo que en España, en el mismo mes. Sí. Estamos en primavera. El sol está ahí. Ha sido la Tierra lo que ha ido dando vueltas durante todo el día y ahora va a llevar la Tierra para allá, dando vueltas. La Tierra viene para acá, la Tierra. Tiene que venir para acá para que el sol se me descontiene. Fíjate la vuelta que ha dado la Tierra desde esta mañana, que el sol ha aparecido por allí, ¿eh? Ha ido haciendo la Tierra así, y el sol se ha puesto aquí, mira, aquí donde está. I ha ido... Na, na, És na, que na, la nit na, els despista, no compten que la Terra també gira en el seu eix i No, llavors pero això claro, els porque ellos despista. están parados y dicen, no se mueve nada, pues se mueve el sol. Yo no me mareo. I Toni Genil va encertar la capital d'Honduras perquè durant la publicitat van estar parlant de preguntes que els hi podien fer, si no ni l'encerta. Toni Genil convertit en cosmólogo, Es estil que- Carl Sagan, em es sembla ja una que es broma de una- mal gust. No, pero yo creo que sería una buena idea a la isla llevar a Punset o a Manuel Toaria, que hicieron unas pequeñas clases de mirad, mira lo que pasa, ¿no? Pero que no es el sol, es la Tierra la que Como de Ábrete Sésamo. Y sobre todo, cuando vayas a otro país, cambia la hora y también el mes, Víctor. Sí. Cambia el mes, cambia el mes. Es que Genil Cuando pensa vayas que- a Nueva York... Son 2 Será- meses será- menos, ¿no? Claro, Ya, tú será marzo. cambias 6 horas. 6 pero meses luego menos. 2 meses. De marzo. Claro. O sigui, Genil, quan va a Nova York, pregunta l'hora i també pregunta quin El mes mes. està. És Claro, la posiblemente seqüència. tú en Honduras aún no has cumplido años. No, todavía no. No, Estamos en marzo. joven. Jacobo Hostos expulsat, Genil castigat i ridiculitzat. Els nominats són Genil, Tamara i Sònia. La Pantoja, Fran Rivera i Hostos entren en directe i la mare d'Aida, finalment, un desencís, no concursa. No concursar. Ens han enganyat, eh? Sí, ens pensaven que potser hi hauria aquesta opció, però de moment no concursa. Jo suposo que la setmana que ve l'expulsada pot ser Tamara, que per cert tornava a portar el braç Bebé, te quiero. Eso sí. I jo, que Sí, és és que, veritat, és veritat. no deixo de pensar en este Garay, sempre és una cosa que em I té... segons vosaltres, Paquirrín o Quico Rivera, se'n va dilluns o no? Jo crec que no. Tu creus que no? Jo crec que no. Que no. Continuarà. No.
L'Angie també creu que no. Seguirà en la isla. Continuarà sempre que truqui la mare. La madre, no, yo cuento Truca que sacarán a la madre. Jo diré que sí. Que sí. Jo crec que se'n va, jo crec que se'n va. Perdona, Jo crec que amb ja està al l'atur final. que hi ha, 36.000 euros que li cauen cada setmana a aquest senyor seria un crim. Però pensa que aquest tio està fària, eh? Però que la jo mare el veig molt sí, fària. però la un mare els sàndwich necessita, cada dia, eh? clar. Jo amb un sàndwich cada dia faig. Ah, no, si li donen menjar cada dia, Clar. sí, eh? Aviam, si el tio està ben alimentat, el que passa que, clar, això ja seria escandalós. És que ho serà. Pero Angie, ¿los 36.000 euros se los queda Paquirrín o se los da a mamá? Eso Se habría los que ver, queda ¿eh? él. Luego ya Harán un veremos arreglo. qué hace. Claro, se Yo queda creo él. que mamá pilla también. Mamá pilla. Para el tratamiento de la mamá no llama, si no mamá no llama. Claro, Sí. claro. Y Clark Kent amaga alguna cosa, Gran Reserva. Antes trabajaba en una empresa de empaquetados. ¿Dónde? En Calahorra. ¿En serio? Sí. Tengo un colega que trabaja por allí. ¿Dónde estabas tú? ¿De Paxa, Rojas? En Rojas. Sí, pues entonces tienes que conocerlo. José Ángel Cal, de Almacén. No, no me suena, ¿no? No debimos coincidir. Seguro que sí, si lleva por lo menos 7 años trabajando allí. Ah, sí, ¿eh? ¿Sabes qué pasa? Que he estado en una oficina así, como estuve poquísimo tiempo, no... Dudo que alguien se acuerde de mí, vamos. Daniel Reverte. Ni idea. Al parecer tiene un amigo que trabajó en la empresa esta de los empaquetados. Casualidad. Así que como se lo cuente, estoy jodido, ¿eh? Se van a enterar que les estoy mintiendo. Bon paper, el de Clark Kent. Sí, Clark Kent està guanyant molts punts a la sèrie, i és un personatge misteriós, és a dir, hi ha moltes teories. Pot ser un policia, pot ser algú d'una família rival, un infiltrat. El que sí és cert és que sembla que ella està investigant la mort de Paloma, que és la secretària que mata Gus, i sembla tenir informació sobre el tema. Amb qui està parlant? Amb un cap de policia, amb algú que li paga, encara no ho sabem, però està clar que aquest personatge serà fundamental. I tu creus que s'ho fa amb la noia per sexe, per amor o per interès? A veure, és per interès, però no t'estranya que potser els guionistes facin un gir i resulti que el tio estigui enamorat d'ella al final, no? Perquè realment porten la relació fins a límits bastant bèsties, no? Ahir, home, Gus, en el seu àmbit... Sí, una mica apagat. Ahir jo crec que... Espallant el vi. Sí, espallant el vi. Fent el treball brut que li mana Vicente. És un personatge bastant que fa el treball aquest obscur. I sí, però no va sortir gaire a la sèrie ahir. Llavors jo crec que la sèrie ahir es va ressentir una mica. Sí, le pegó un puñetazo, que era un... al enólogo. El puñetazo és en l'avance, perquè clar, a l'avance ella es pensa que la seva dona Emma l'està enganyant amb el Dani Reverte, que és el nou anòleg que contracten als Cortázar. Però de moment Gus encara no descobreix la veritat. No descobreix la veritat. No sap qui es fa la seva El que la descobreix és Vicente, don Vicente, que enxampa Clark Kent i Emma, i aquesta informació jo crec que per Vicente serà molt valiosa. Vicente és bastant més llest i més ràpid. Por favor, Manu, vamos. No, Emma, no, así no. Piénsatelo bien. Arregla lo que tengas que arreglar con tu familia. Zanja lo de Gustavo y después tú y yo nos vamos a ir a donde tú quieras. ¿Así? Sí, ¿Me lo prometes? te lo prometo. Hija. Papá. Gustavo está fuera en el coche. Papá, por favor. Vete. Vete antes de que llegue Guillermo. Sí, senyor. No, m'encanta l'actor. Ens encanta ho fa molt bé. No, i el personatge, a mi el Torres ens fascina, perquè és un home que sempre sap utilitzar la informació en el seu benefici. Es Corleone, tiene ases en la manga, però a punta pala. És creïble, perquè hi ha gent que ho intenta i no, és creïble. El que passa que troba un enemic de la seva talla, que és la seva exdona, la mare dels seus fills, que és una senyora que sembla una mosqueta morta, però té informació que el pot posar molt nerviós. Contra les cordes. Està girant la truita totalment amb aquest tema, perquè ara fica els fills en favor de la mare i no d'ell. I tots ja comencen a sospitar que les coses que fa no són gairebé del tot S'ha de reconèixer que l'audiència és molt bona perquè estem parlant d'un 18% quan fa un 25%, que és moltíssim, Supervivientes. És molt difícil aguantar d'aquesta manera com ho fa Gran Reserva. El que demostra que l'audiència és fidel i l'audiència està enganxada a les trames, perquè si no haguessin bons guions deixaries la sèrie i posaries la Pantoja, està claríssim. No, es una serie que está bien construida y los personajes tienen fuerza, ¿no? I que passen moltes coses durant el capítol, perquè ahir Lucía deixa Raúl, s'enrotlla amb Miguel, o sigui, realment passen moltíssimes coses. A Raúl le hacen un chantaje sexual, con unas fotos en la cama. Ara, el que no sé és si s'ha fotut tot el vi de Gran Reserva a Ortega Cano, perquè el veiem l'altre dia molt alegre, molt alegre ballant. Podria ballar totes aquestes cançons. Me pusieron encima 4 gallinas y 4 velas negras en una esquina. Será mi novio, será mi novio, será mi novio. Viva, viva Marbella, canta Marbella con el calor. La coquita, comita, esta vaca, si es un calor.
bella, la ciudad bella, en donde me gusta cantar, donde tengo muchos amigos y con ellos yo quiero estar. Marisco Buenísimo, Marisco Recio. No, Marisco Recio. És que a més veus la cara d'Ortega Cano amb les pinces movent-se, és Marisco Recio, està clar. Però posem les imatges de l'inici, sobretot. És que aquest moviment Però és... fa molt bé, eh? Sí. Jo crec que el fa molt bé. És tan espontani. No, i és de mobilitat, perquè els homes normalment que esteu més rectes... No, és de cintura, Sí, molt bien la Es cintura. de chico en discoteca, ¿eh? Sí. Es más que baile. Yo ahora sí que le veo con el traje de Faralaes. A ver, no. Ahora sí que lo estoy viendo. Ríete de las brasileñas. Exacto. Se mueve mejor que una brasileña. Ese movimiento de caderita. De las brasileñas. Has venido muy arriba, Òscar. Yo lo veo por ahí, lo veo por ahí. ¿Te refieres a las ingles Em diuen que es brasileñas? podria presentar el càsting de Shakira perfectament. Sí, senyor. Sí, no? Movimiento de cadera. Càsting, l'altre dia l'Angie es confessava l'admiradora número 1 del doble de Camilo Sesto, i realment és que és irrepetible. Sueños que son amor, sueños que son dolor. Yo necesito saber si quieres ser mi amante. Esto es lo que nosotros queremos. No queremos que nadie se vaya, nos da pena tener que decir que no. Pero esto es lo que buscamos. Se parece físicamente, canta espectacular, afinadísimo. Cuando venía la parte, pues venía todo bien. Como eres tan bueno, yo sé que te vamos a ver en este escenario, porque de verdad eres donde está la barra. Estamos confiando en que vas a ser uno de los grandes personajes de este show. És un gran imitador de Camilo Sesto. Però brutal, és que, de veritat, perquè podria desafinar com un condemnat i el tio ho clava. És que jo crec que la clau és que no només que s'assembla, sinó que el tio canta bé. I punt. I per cert, el que està al jurat sembla de Alessandro, la veu. Sí. Eres bueno, te parece Tiene que se le va la olla al concursante como al propio Camilo, ¿eh? Voy a ganar. Mi nombre es Camilo Sesto. Jamás, jamás he dejado de ser tuyo. Lo digo con orgullo, tuyo, nada más. Es que mi nombre es Camilo Sesto. Mis manos han sentido. Malament de la Está muy bien porque esto da más impostado y más, por favor, que el propio Camilo Sesto. Supera a Camilo. És que quan diu mi nombre és Camilo Sesto i senyala, diu sí, és verdad, eres Camilo Sesto. I aquí a Bujalance va un pas. Torça la boca i tot, com Camilo Sesto que se li va un tros de la mandíbula, igual. Tornem de seguida amb l'última hora del Barça. 4 minuts de publicitat. Aconsegueix la Teletúnia. Fins ara.